Hola, sóc la Mercè Falguera. I jo sóc en Blai Taverner. I juntes farem un tàndem per encapçalar les llistes de la CUP de Cardedeu per les properes eleccions municipals d'aquest 2023. Però el més important no són els noms de les persones candidates, Sinó la proposta radical de la CUP. un projecte polític que va molt més enllà de les eleccions municipals. I fins i tot va molt més enllà de l'Ajuntament i de les institucions. I no comença avui ni acabarà d'aquí 4 anys. Un projecte amb l'objectiu de planificar l'economia del poble perquè respongui als interessos de la majoria. Un projecte que ens permeti tenir el control de tot allò que és necessari per viure. Un projecte feminista, antiracista i antifeixista que garanteixi el dret de totes les persones. I, evidentment, un projecte ecologista i anticapitalista per fer front a l'emergència climàtica. Perquè el més important no és el qui, Sinó el com i el què, el projecte polític pel qual lluitem. perquè gent que lluiti És el que cal. És el que cal. Va, ja està bé, ja està bé.